I Javi Milian, militant de l'esquerra independentista des dels 15 anys, llicenciat en Història i en Periodisme, màster en Ciències Polítiques i en Dret Administratiu. És una de les dues persones que va destapar el cas Innova i un ganxet que encapçala la llista per Tarragona. Sí, tarragonines i gent del camp, avui m'agrada molt que pugui parlar aquí a Tarragona, perquè aquests dies he anat a molts pobles, però tot just avui, fa 7 anys, que vaig vindre a viure en aquesta ciutat i per tant doncs, és una efemèride que m'agradaria doncs, compartir amb tots vosaltres. Però encara m'ha fet més feliç quan després de 7 anys he arribat avui a aquesta sala i quan he anat a buscar el meu cartellet i ficava ja Emiliam i a sota entre parèntesis ficava lo de Reus. Perquè contra aquells que diuen que les identitats són font de conflicte, s'equivoquen. Les identitats són font de riquesa. Per això dic que visc a Tarragona, però Reus més. Aquest proper 21 de desembre no votarem canviar una bandera per ficar-ne una altra. Només votarem una sola cosa, que és o construir i avançar cap al futur, o tornar cap a un passat que no sabem si serà gris o serà negre. El bloc del 155, i no sols aquests partits, sinó l'Estat, que estan veient que aquests dies també entra en campanya, ens ho ha deixat ben clar. Si tornem a guanyar un cop més a les urnes, els i les independentistes tornaran a dissoldre el nostre govern i el nostre Parlament. Tornaran a gestionar les nostres institucions des de Madrid com si fóssim una colònia. Continuaran utilitzant l'aparell judicial per omplir encara més les presons. I ens enviaran no sols els 650 militars que tenim aquesta setmana aquí, sinó encara més militars per omplir les nostres ciutats i les nostres muntanyes. Això sí, la fractura social que ells tants ens culpen a nosaltres d'haver provocat continuarà, i continuarà perquè l'únic que ha causat aquesta fractura social és la dictadura del deute que ens han imposat ells a partir de la reforma del 135 per ordre de la Troika. I el que és més greu, tot i la nitidesa i la claredat de les seves advertències amb militars, amb fiscals, etc., dins del bloc sobiranista hi ha qui encara intenta retornar a pantalles passades, tot parlant de reformes fiscals, de referèndums pactats o possibles encaixos amb l'Estat espanyol. Per això, la CUP, som clars davant de la ciutadania i com deia abans la Núria, dèiem el mateix la setmana passada i ho diem avui, i diem el mateix a Reus, a Tarragona, a Figueres, a Tremp, a Sort o on convingui. Nosaltres no ajudarem ni serem còmplices de fer triomfar el 155 ni de trair el mandat democràtic de l'1 d'octubre que els tarragonins i les tarragonines van defensar davant de l'atoninament de la Policia Nacional a Sant Pere i Sant Pau, a la plaça dels Carros, a la plaça Imperial Tarraco. Demanem a Esquerra i a Convergència que siguin clars, que defineixin clarament quina és la seva posició, perquè els catalans i les catalanes han fet esforços de sobre per saber què votem el proper 21 de desembre. I la CUP ho diem clar, som la garantia de no retrocedir, de no tornar al passat, de no tornar enrere, i també som la garantia que després del 21 de desembre no estarem 4 anys més de processisme i d'autonomisme, sinó que el nostre full de ruta és clar, república, decrets de la dignitat i procés constituent. Si no és això, que s'espavilin aquests senyors, perquè si no, si convé, tornarem a anar a eleccions o tornarem a fer el que convingui perquè es compleixi el mandat democràtic del passat 1 d'octubre. Per altra banda i per últim, encara n'hi ha uns que no es diuen ni sobiranistes i no es diuen del 155, tot i que com deia abans la Nines tampoc no han dit gaire cosa en contra d'aquesta mesura, sinó que ens fiquen a sobre el mateix sac a uns i als altres. Són aquests que no sols se diuen equidistants, sinó que en fan gala i es diuen superequidistants, que ens diuen que ens han d'esperar 10 anys més a poder aconseguir el referèndum pactat amb l'Estat espanyol. I jo em pregunto, com podem esperar 10 anys si Podemos només en fa 5 o 6, que va néixer i va néixer dient que representaven l'esperit del 15M i que volien revolucionar l'Estat espanyol, i tot just la setmana passada, en 6 de desembre, el senyor Pablo Iglesias va anar a fer reverències al rei, a brindar en cava amb els militars, amb els fiscals i amb tota l'oligarquia espanyola de l'IBEX 35. Com ens hem d'esperar si ni reforma de l'Estat espanyol, ni dret a determinació, ni res de res? Tindrem-lo de sempre.
El millor que podem fer els catalans i les catalanes per a tots aquells treballadors i treballadores com la Nines, com els companys del SAT que ahir estàvem compartint escenari al Vendrell, com totes les companyes del País Basc, de Galícia, etc., etc., és construir la República Catalana per fer trontollar el règim del 78 i que des de Galícia, des d'Astúries, des de Castella, des d'Andalusia, també es tirin i entre tots i totes el tombem d'una vegada per totes. Per tant, ni equidistància, ni unicornis, ni follets del federalisme. La desobediència i la unilateralitat són l'única sortida que l'Estat espanyol ens deixa, ja no sols per avançar en els nostres drets nacionals, sinó també, com deia, per avançar en els nostres drets socials i poder sobreviure amb un mínim de dignitat a aquesta crisi capitalista en què de nou els treballadors i les treballadores són les que posem els diners i l'Estat espanyol la regala a l'oligarquia, ja sigui a través del rescat bancari o de les amnisties fiscals. Per tant, tenim un Estat espanyol que és un mur als drets nacionals, és un mur als drets socials, però que també a partir del 155 és un mur als drets civils i als drets polítics. No permeten que els nostres iaios i iaies es concentrin a les 12 a la plaça del Mercadal de Reus exigint la llibertat dels presos polítics, però en canvi permeten que l'extrema dreta ens agredeixi i es manifesti davant de la sala del nostre local quan estem aprovant allí el programa electoral. I com que no els necessitem, som centenars de nosaltres les que anem allí a defensar el nostre local i a dir-los que se'n vagin i que no tornin més. Per tant, hem de reconstruir una república que doni lloc a aquest procés constituent de caràcter democràtic, popular, participatiu i horitzontal. I com sabeu, aquesta proposta de procés constituent no és una proposta electoral de la CUP, és una llei que es va aprovar al Parlament de Catalunya i, com sempre, el Tribunal Constitucional primer va suspendre i després anul·lar. Per tant, ja vam dir que no reconeixíem ni a l'Estat espanyol ni a les seves instàncies judicials, ja sigui l'Audiència Nacional, aquella hereva del Tribunal d'Ordre Público o el Tribunal Constitucional. A partir del 21 de desembre desenvolupem el procés participatiu tal com marca aquella llei, perquè diu que en aquest procés, per decidir com hem de viure en les properes dècades, hi podran participar les independentistes, però també les no independentistes. Hi podran participar les que parlen català, però també les que parlen castellà, i no oblidem, les que no podran votar el proper 21 de desembre i que parlen xinès, que parlen àrab, que parlen amazic, que parlen qualsevol altra llengua. Perquè el procés constituent, el projecte republicà que estem defensant aquests dies als carrers, és un projecte progressista, és un projecte inclusiu, i aquest projecte l'avantposem al seu projecte reaccionari, al seu projecte racista del bloc del 155, que, com deia, diu que els catalans estan dividits entre castellans i catalans, quan això tots i totes sabem que no és veritat, però a més, quan desconeixen o volen ignorar perquè no tenen dret a vot, que en les últimes dècades han vingut a viure en aquest tros de país milers i milers i milers de persones que són catalans i catalanes com naltros, però que els hi vulneren els seus drets més elementals, com és votar en unes urnes i en unes eleccions. Per tant, construint també república amb ells i fem que en aquest procés constituent, ja que el 21 de desembre no podran votar, puguin opinar i ens puguin ajudar a construir entre tots i totes una societat millor i que ens doni una vida digna per sortir d'aquesta misèria en la que ens han condemnat. Però per tot això, primer cal desafiar aquesta campanya de l'amenaça i de la por, una campanya que l'únic que busca per part de l'Estat espanyol és guanyar amb vots a les urnes de forma antidemocràtica, desmobilitzant a tota la gent que aposta per construir una república però que té dubtes o que té problemes d'arribar a finals de mes, o que no vol enemistar-se amb no sé qui, o que no vol quedar malament al seu lloc de feina. Per tant, no podem caure en aquest xantatge, no podem caure en aquesta campanya de l'amenaça i de la por que ens envia militars, com han vist avui, amb un terrat aquí a la plaça dels Carros, amb un llançagranades. Què venen a fer amb un llançagranades? Que se'n vagin a... No, no, és que no s'han d'anar enlloc, que se'n vagin cap a casa, no els volem ni a Catalunya, ni a Galícia, ni a Andalusia, ni enlloc. I sobretot, hem de desafiar les urnes, però hem de tornar a conquerir el carrer, perquè ho hem vist aquestes setmanes. Quan vam estar dos o tres dies sense sortir al carrer, què va passar? Que el senyor Artur Mas i Gavarró i la senyora Marta Pascal se'n van anar al Palau de la Generalitat, se'n van anar a dir al senyor Puigdemont i a la resta del govern que no convoquessin el referèndum, que convoquessin unes eleccions autonòmiques per seguir 3 anys o 4 anys més amb el processisme.
No podem permetre que aquesta gent es torni el peix al cove. I és per això que la CUP assumim el nostre error i us demanem moltes, moltes disculpes, perquè quan vam enviar Artur Mas a la paperera de la història ens vam oblidar de tancar ben fort la tapa. I com que es va escapar a la propera, no tornarà a passar. A la paperera de la història, el futur d'aquest país no el decideix ni el senyor Artur Mas ni a la convergència de sempre, que decidim tots i totes els que estem aquí. Per tant, com deia, cal que més enllà de votar el 21 de desembre, cada dia hi hagi gent més organitzada, ja sigui a l'ANC, sigui l'Òmnium, però sobretot els comitès de defensa de la República. I també, i ara m'ho invento, no s'ho prengueu pel peu de la lletra, els hipsters per la independència, els flautistes per la república, els col·leccionistes de taps de cava per la llibertat. És igual a la hobby, la filia o la fòbia. L'important és organitzar-se al carrer de forma horitzontal per enfortir la base i el poder popular perquè quan proclamem la república la puguem defensar les institucions i també el carrer. Per tant, carrer i institucions, treballant plegades de tu a tu, a que abandonin aquesta gent de Convergència i d'Esquerra Republicana el seu paternalisme amb la gent del carrer. Nosaltres ja sabem què vol dir les conseqüències dels nostres fets. No cal que ens protegeixin de ningú ni de res. Som valentes i ho hem demostrat a la vaga del 3 d'octubre, ho vam demostrar a la vaga 8 de novembre, que aquí ens sobra valentia, que aquí ens sobra ganes de treballar, que aquí ens sobra ganes de decisió i també que aquí també ens sobren sindicats grocs, però això ho deixem per un altre dia. Per acabar, ens trobem davant d'una conjuntura històrica. El proper 21 de desembre decidim futur o tornar al passat, com dèiem. Decidim república social o monarquia autoritària. Decidim procés constituent, o tribunal constitucional. La CUP ho tenim clar. Tant ens fa que el president se digui Puigdemont, Junqueras, Fernández, González o qualsevol altre cognom català. A la CUP no ens tremolarà el pols i serem conseqüents i assumirem les responsabilitats que convingui fins i tot entrar al govern si la majoria social d'aquest país el 21 de desembre torna a dir a les urnes que vol una república i que vol un procés constituent. Per tant, assumirem totes les responsabilitats que convingui al Parlament, al Govern de la Generalitat, però també les assumirem com les hem assumit i els demanem als senyors d'Esquerra i de Convergència que les assumeixin, als ajuntaments, als consells comarcals i a les diputacions. No val que a Barcelona facin un discurs i després cada dia, quan jo vaig a treballar a la Diputació, hagi de ficar l'estelada perquè al vespre me la treuen els senyors de Convergència que manen amb el PSOE per mantenir el caciquisme i mantenir el clientelisme a les nostres comarques, que fa massa anys que aguantem ja. Perquè allò que va començar al carrer ha d'eclosionar al carrer. Així que remenguem-nos, perquè ens ve molta, molta feina i molta lluita a sobre. No serà el 21, serà el 21, el 22, el 23, el gener, el febrer i seguint, sense parar, al carrer. Però allò important és que tinguem clar que això només depèn de tots i totes naltros, de ningú més, només de tots i totes naltros. És per això que visca el poble i que visca la terra!